Bé, anem ara a fer tota una seqüència del primer torn del jugador francès de l'escenari, que comença a les 7 de matí, i prèviament un parell de detalls, el setup correcte, que és aquest que veieu ara, no el que us havia ensenyat en altres vídeos, que totes les forces van amb aquests marcadors, bé de francesos, bé de coalició, que són marcadors de forces ocultes, que és com estan tots els tropins per defecte en el joc, és una regla de sèrie bàsica, i només es treuen aquests marcadors i realment no estan ocultes si estan a 3 hexàgons o menys i tenen l'os entre si, que llavors els jugadors de cada bàndol, els dos, poden examinar les piles. Bé, a banda d'això, també us explico ara les 3 o 4 regles especials de l'escenari i ja podem començar fase a fase del torn. Les 3 o 4 regles que hi ha són aquests terreny que veieu aquí, aquests excites, que els diuen en aquesta zona dents de dragó, són com barrancs, aquí hi ha una elevació molt abrupta, sortint del Danubi cap amunt, i són impassables, no hi ha zoc tampoc, és com si fos un riu gran, igual, a l'excite aquest, no hi ha zoc a l'altra banda i és impassable, no pot retirar, ni carregar, etc. Una altra regla especial és la flotilla, que us he parlat abans també. Hi ha una errata que diu que entre les 10 matí, el torn de les 10 en comptes de les 11. La flotilla funciona molt fàcil. Si es mou en el sentit de la corrent del Danubi, cap avall, pot moure 15 hexàgons cada torn a la fase de moviment. I si va contracorrent, 3 només. Es pot moure per hexàgons complets de Danubi o inclús parcials. I cada torn pot transportar d'una banda a l'altra del Danubi fins a 8 punts de força en unitats, bé d'infanteria, bé de canons d'artilleria. Per això no m'he molestat, com us deia abans, en posar marcadors ocults a aquestes 3 cavalleries, perquè no sé què fan aquí, perquè no es poden moure al nord del Danubi i no fan res en aquest escenari. Fixem-nos que una altra regla també de l'escenari és que el pont de Mautern està destruït i no es pot reparar. I no hi ha cap altre pont més en tot el mapa, per tant, no es pot creuar el Danubi si no és amb la flotilla. I finalment hi ha una altra regla d'escenaris que Kutuzov i Bagration, els dos comandants de coalició que hi ha en aquest escenari, aquí tenim, a veure si ho puc enfocar bé, a Kutuzov, i Bagration crec que està per aquí dalt. Aquí el teniu. Són els dos comandants que hi ha. Comencen amb els efectes de la guerra sleep o dormint, que pot ser que vulgui dir literalment que estan dormint o no, simplement que estan passius esmorzant o dedicant-se a altres afers que no sigui la guerra i estan despistats por ahí i no es poden activar, no poden activar-se ni donar ordres fins que passi o bé que se'ls apropi a 3 hexàgons o menys forces enemigues o bé, en aquest cas, aquest escenari, aquesta batalla, el jugador de la coalició jugui una carta de reforços alternatius, una per a cada comandant. Per tant, com a molt ràpid es podrien activar, si la juga al primer torn, una al primer torn, l'altra al segon. I ja està, això són les regles especials d'aquest escenari. Ara anem a fer, si seguim la seqüència de joc detallada, s'hauria de tirar pel temps. El temps, en aquesta campanya, pots fer, per cada escenari o campanya, etc., pots fer-ho amb tirada aleatori o pots fer el temps històric, que és el que t'indica aquí. Per cada data, la nostra batalla comença el 11 de novembre, el temps històric de 7 de matí fins a les 9 és mut, és fang. En fang, bàsicament, el que passarà en fang és artilleria i trens, bagatges, trens de bagatge, els hi costa el doble el terreny per moure. A més, l'artilleria bombardeja amb un -2 de modificació del dau
i va al 75% al combat d'artilleria. A més, no estan permeses les càrregues de cavalleria. Aquí tenim la taula d'efectes del temps. El temps només es tira quan indica la taula, els torns que indica la taula, i en aquest cas, amb el temps històric que estem jugant, si el torn de les 9 no cal tornar a mirar si hi ha canvis. Després de la fase de temps ve la fase de cartes. En aquest cas, com el primer torn, només es roben les cartes de moda, de modus, millor dit, mode cards, en aquest cas 2 per cada bàndol en aquesta batalla, i han de jugar una. Bé, com ara jo jugaré els 2 jugadors, això és en secret, fins que es revelen, es juguen, però bueno, anem a mirar, en aquest cas, al primer torn, a més, les de modus les juguen primer els dos jugadors simultàniament, i a partir del segon torn ja és per a cada subtorn de jugador, a la fase de cartes juga primer el francès, que sempre va primer, i després quan li toca el torn la coalició juga la seva, que són ja les que no són de modus. Doncs bé, anem a mirar quines cartes de modus ha sortit el francès. Ha sortit Early Arrival. Totes les forces que estan llistades, que surten al principi, al mapa, estan en comandament durant el primer torn. Val? Aquesta carta cancel·la els efectes de la carta Late Start. Aquesta va molt bé, simplement tens totes les unitats en comandament, no cal que tinguis iniciatives de líder ni donis ordres. L'altra carta que ha sortit és Red Column. Escull una força amiga. Aquesta es desplega en marxa, columna de marxa, amb una carretera. Bueno, no cal que sigui carretera, de fet. És el tipus de mode de moviment. I llavors, bueno, displays, sí, diu que demana, en aquest cas sí, que demana que et desplacis a la carretera o camí més proper del seu examen inicial. Val, és posat en columna però a carretera. Bé, la carta de Early Arrival és prou bona, li treu un punt de victòria al francès, si la juga. I la de columna en carretera, de fet, li dona un punt de victòria. Les dues, a més, quan es juguin, el moviment de la infanteria serà de 4 i la cavalleria de 6, dels tropins. I en aquest cas, tenint en compte que els comandants francesos no estan dormint i no tinc cap pressa a avançar a la boca del llop, no jugaria a l'Air Arrival, que a més em trauria un punt de victòria, jugaré a la Red Column, que sí, que em causarà que em posin columna, que és una mica xungo, tan a prop de l'enemic, per a veure si després em puc sortir. Jugarem aquesta. Val? Deixarem aquí de moment. Red Column. L'altra, a les dues es descartaran, un cop fet l'efecte. I un cop juga el francès, després la juga, en el primer torn, es juguen els jugadors, primer el francès, després la coalició. Anem a veure què sortirà la coalició. Reemplaços i reemplaços. Pues mira, dues igual. Anem a veure. El teu exèrcit rep reemplaços. Gira, inverteix qualsevol unitat reduïda en força a la teva elecció. Ha d'estar en subministre, la pots posar el total de la seva força, és el cantó de força completa. Vale. I bueno, el total d'increment no pot excedir 8 punts de força. O sigui, és una unitat que té 9 punts de força, no la pots posar bé. I treu un punt de victòria. Bueno, doncs aquí no hi ha dubte que la juguem, els dos són iguals. Doncs anem a mirar.
Bueno, a mi el rus, no recordo que el rus tingués a ningú girat, em sembla, jo diria que no. He pausat el vídeo, he repassat totes les unitats de la coalició, no n'hi ha cap girada ni reduïda. Per tant, en aquest cas, si no ja diu clarament el reglament de les cartes que si no pots aplicar l'event, per la situació, el mapa, etc., si no és possible aplicar-lo, no et comptis els punts de victòria que marqui. En aquest cas, per tant, retirem del tot les dues cartes, no aplicarem els punts de victòria. Vaig a repassar ara, vaig a col·locar bé en Road Column el que indica la carta i pauso i ara ho veureu. Bé, la cosa quedaria així. He tornat a ocultar, evidentment, els tropins, però bàsicament quan poses en columna de marxa hi ha un reglament, el reglament et diu que és una fitxa per hexàgon i té una cua per darrere, vol dir que estan en columna tota aquesta unitat, t'ocupa dos hexàgons i has d'anar alternant la unitat que va davant amb marcadors de road march seguint el carretero, en aquest cas aquest d'aquí, que va a la costa del riu. Tropint, marcador de road march, tropint, marcador de road march. Em direu, per què no has agafat la divisió del Dinot? Que total no li pot fer res a la coalició. Bueno, bàsicament perquè estarà fora comandament fins que no la pugui portar al nord del Danubi. Hauria de tenir iniciativa per cada unitat individual, per cada brigada o regiment. I aquí la gràcia d'estar en road march és que només que m'entri l'oficial, que és Mortier, és un oficial... Mira, aprofito per comentar-vos dos tipus de líders que hi ha al joc. Hi ha oficials a seques, comandants oficials i comandants. Mortier és un comandant oficial. Els comandants a seques, Napoleó, per exemple, o els comandants oficials, com Mortier, tenen el valor que hi ha sobre el moviment, que és 10, en corchetes. Us puc ensenyar, per exemple, aquí. Kutuzov és comandant, té valor entre corchetes d'ordres que pot donar, que és 1, i a sota tenim un oficial, no és comandant, us ho puc enfocar, aquest bon home, Miloravich, com es digui, veieu que té el factor sobre el moviment, en parèntesis, vol dir que és un oficial, no és comandant. La diferència, els comandants o comandants oficials vol dir que és comandant, però té per sobre un comandant de tot l'exèrcit, que en el cas de Mortier seria Napoleó, però Kutuzov no. Kutuzov, malgrat tot l'exèrcit sencer, és comandant a seques. Doncs els comandants oficials i els comandants, com Kutuzov o Mortier, que és comandant oficial, poden, aquest valor, que està entre corchetes, són el número d'ordres que pot donar a altres formacions. Per exemple, a un altre cos. I a més, per cada numeret d'aquests, que en aquest cas és 1, pot donar ordres a un cos sencer i a un stack. Sempre aquest valor és... si fos 2, seria 2 cossos i 2 stacks independents. Val? Una altra consideració d'estar en columna de marxa, com en aquest cas he posat la divisió aquesta de Monceau, és que els líders aquests, en el cas dels de comandants i comandants oficials com Mortier o Kutuzov, poden donar ordres fins a 4 hexàgons. 4 hexàgons a vol d'ocell. I si són oficials, només a 3. Llavors direu, doncs ara mateix Mortier pot donar a 4, 1, 2, 3, 4, no arriba en aquesta brigada de cavalleria. Sí que arriba perquè una regla especial de Road March és que totes les que estan comandant, a la que arriba a una unitat que està tota seguida en columna de marxa, totes tenen ordres. Els van passant una rere l'altra a la columna.
Bé, ara he deixat la carta francesa de modus a la fulla de càlcul de punts de victòria que mirarem al final de la batalla, perquè aquesta sí que compta, l'hem jugat, es podia jugar, i serà... Ai, perdó, no és la de Early Arrival, és la de Road Column. Aquesta carta donarà un punt de victòria al francès ja. La russa no la poso perquè com no es pot aplicar l'event de recuperar una unitat girada amb pèrdues, doncs no s'aplica el punt de victòria de la carta. Simplement recordarem que a més ara el que jugarà és els punts de moviment dels tropins, que pels dos bandos les cartes eren 4 per infanteria i 6 per cavalleria. Bé, ara passaríem a la següent fase, un cop jugada la fase de cartes, que és la fase de comandament del francès. O sigui, ja fèiem ja el subtorn francès, tot sencer, i després el subtorn de coalició del primer torn de l'escenari, que són les 7 del matí. Bé, continuarem amb un altre vídeo per fer les següents fases, començant on ens hem quedat, farem la fase de comandament.